El Cap Sant Miquel de Granollers ja comptava amb una cua considerable de persones aquest dimarts al matí. Avui ha estat el torn dels residents als carrers Foment, Voluntaris, Isaac Albéniz i Julià Centelles. Grans i petits s'han acostat al centre de salut per fer-se les proves PCR. Tots coincideixen en que ho fan per millorar la seguretat del seu cercle de contactes, però també per ajudar a comptar amb una imatge més precisa de la situació en aquesta zona del Vallès Oriental. Hace poco se le hicieron a mis hijos porque mi madre estuvo con coronavirus, más que nada para saber si... para estar tranquilas, porque me da miedo ser asintomática y contagiar al resto de gente. Es una obligación nuestra. Jo ja me l'havia fet a l'hospital fa temps, però és perquè les autoritats sanitàries tinguin un què. Per tot el que està passant, no? Per veure si tant som subclíniques, no? I per reduir la transmissió. Vull dir que... per aquest motiu, per seguretat i perquè tots tinguem menys, disminuïm la incidència entre tots. Les proves a Granollers es fan de 10 a 2 i de 3 a 7. Demà serà el torn dels residents dels carrers Esteve Terrades i de la plaça Josep i Bonastre.